La teràpia de gossos consisteix en aconseguir l'objectiu que tu et planteges amb aquest pacient o el resident. És com un motivador perquè aconseguir aquest objectiu molt més ràpid. És molt més fàcil que digui que sí, va, pel dinantró, perquè pel gos, el que sigui més, que no vas dir, vinga, mueve el brazo de derecha a izquierda, derecha a izquierda. Enseguida que veis que primero previo, enseguida viene lo cogen, recogen de los... Doncs és un estímul, els hi fa posar l'autoestima, creen un vincle, estan pendents d'ells. Pues nada, contentos y nos hace mucha compañía. Durant la pandèmia, mentre no podien rebre visites de familiars ni de ningú que no siguin videotocades, en Troy i en Haku sí que venien. Llavors eren l'únic contacte amb l'exterior que tenien. Em sembla molt bé perquè no sent i parla molt poquet, però des que venen els gossos comença a parlar, encara que sigui poquet, i està molt